Desallotjament preventiu i d'urgència al carrer de la Unió de Tarragona. Els bombers treballen des d'aquest migdia per apuntar al terrat de l'edifici del número 3 d'aquest carrer del centre de la ciutat. I és que la jàssera, que aguantava dos dipòsits d'aigua al terrat, ha estat a punt de cedir. Feia dies que els veïns sentien sorolls i el paleta que ha anat a revisar què passava ha acabat alertant el 112 d'un possible esfondrament del terrat. Es tracta d'una lesió greu a l'estructura horitzontal i vertical de l'edifici i que podria haver causat danys en habitacions dels pisos 5è primer i 5è segona. Els bombers han desallotjat l'edifici i també el número 5 durant unes hores i treballen des d'aquesta tarda per apuntalar-los d'urgència per evitar que aquesta lesió arquitectònica amb capacitat evolutiva vagi a més i que podria haver causat el col·lapse del 5è pis, però també de les plantes inferiors. Ara estem treballant en intentar garantir la viabilitat de l'estructura mitjançant un apuntalament d'emergència, que en cap cas és per garantir l'habitabilitat, perquè requerirà un estudi d'un tècnic competent i requerirà de mesures que van més enllà de les que podem fer nosaltres. En total són 7 els veïns afectats, els del número 3, perquè l'edifici del 5 és majoritàriament d'oficines i no pas d'habitatges. De fet, els seus veïns ja podran passar la nit a casa. L'Ajuntament de Tarragona ja ha reallotjat d'urgència un d'aquests veïns i resta a disposició de tot el que puguin necessitar. Hi ha un deure de diligència de tots els propietaris del manteniment i conservació dels immobles. Així que nosaltres el que fem, òbviament, és actuar d'emergència, juntament amb els bombers, i pal·liar aquesta situació, però després ja hi haurà temps de buscar solucions a una problemàtica que desconeixem l'origen i també l'inici de la mateixa. Durant les pròximes hores, els bombers faran un seguiment de prop de l'estat de l'edifici, però ja avisant que la seva intervenció és només d'urgència i que caldran més actuacions per garantir-ne de nou l'habitabilitat. Des del consistori ja han informat que els actes de Santa Tecla previstos en aquesta ubicació, com ara el correfoc, podrien patir modificacions en el recorregut si la situació ho acaba requerint.